Barcelona és una nova publicació, és una revista i és una web per acollir tot l'oci del que passa a la ciutat de Barcelona i una mica més. El nostre epicentre és Barcelona, però volem contar la ciutat d'una altra manera, com si mai l'haguéssiu vist. Mirada amb ulls nous, amb ulls provocadors, intentar anar més lluny de no quedar-te a la superfície, anar al fons de les activitats que es poden fer, però també passar per aquells llocs que has passat moltes vegades i mirar-ho d'una altra manera. Estarem molt atents a les novetats, al carrer, a les tendències, al que passa, als espectacles, al que es llegeix, aquells llocs absolutament insòlids. I hem dissenyat aquesta publicació on us demanem que feu confiança, que creieu en nosaltres. Nosaltres hem buscat una sèrie de periodistes, de prescriptors, perquè ens contin què és el millor. No podem contar-ho tot, som ambiciosos, però no tant. Barcelona és molt gran. I anem a buscar llocs i coses molt concretes. No us ho diem tot, però sí us diem el millor. Perquè la gent que escriu per nosaltres s'ho creu. Creu que s'ha de viure la ciutat d'una manera apassionant. Moltes sorpreses, molt bon disseny, una feina de fons, però altra vegada confieu en nosaltres.